3-0. El combo de Mater acaba de matar a Alki, mi esquina. Vale, me va el combo, el RKO, que es increíble. La lluvia de balas también. Sí, hay a Mumu que entrará, la ultimate que es muy buena. El vida acompañada espectacular. Arriba también la Miss Fortune. Companys, está tirando pinche vuelo ofensiva todo el rato. Charme es buenísimo. Impacto de 4 personas. La lluvia de balas. Primero esos companys. Bot intenta salvarse. Le tiene el exam. ¡Vale! Molt bon dia a tots i totes i benvinguts de nou aquí a la LAN Party de Lleida 2022, primera LAN Party després de la pandèmia, i això doncs que ja va arribant al final, i ara doncs farem l'entrega de premis i també doncs una mica d'acte de cloenda, la LAN Party que, bueno, espero que l'hagueu disfrutat molt tots i totes, nosaltres que ho hem donat tot, perquè els que heu vingut aquí, els que heu confiat en aquesta primera LAN Party, doncs us ho hagueu passat el millor que hagueu pogut, i ara doncs anem a l'entrega de premis, perquè tenim ja aquí els equips tant de Valorant com de LOL que van guanyar. Però abans de començar amb tot això, una persona que ha fet possible això, doncs l'alcalde del Pine Cup, Miquel Puello, sisplau, vine aquí. Què tal? Molt bé, bon dia. Bon dia. Primer de tot, a veure, explica'ns què coneixes dels esports electrònics una miqueta, a veure. Se't donen bé, sabies el que eren, has arribat aquí i has conegut. El que més conec dels esports electrònics és el fet que tinc dues filles d'11 i 12 anys que són les meues tutores en aquest àmbit. A veure, jo conec i m'he dedicat professionalment com a professor de periodisme i comunicació audiovisual el tema de les xarxes, però és evident que vosaltres esteu contínuament explorant a tanta velocitat que és impossible seguir-vos. I què et sembla tot això dels esports electrònics? Creus que hi ha futur, que arribarem a molt lluny, o com ho veus? Jo crec que hi ha futur. Jo vaig ser a la Mobile a Barcelona assistint en una competició, quan vaig entendre una mica com funcionava, i després quan he vist aquí l'interès amb què combineu la vida digital amb el plaer o la satisfacció de trobar-vos físicament, doncs jo crec que sí, és clar que té futur, i tant. I ja per tancar, Lleida és un dels referents en els esports electrònics gràcies a GamesPost Lleida, també doncs a moltes institucions que estan apostant per esdeveniments com aquest. Tindrem l'An Party 2023, s'intentarà, se treballarà, tindrem més coses, l'Ajuntament seguirà creient en aquest tipus d'esdeveniments? Sí, feia 10 anys que no teníem l'An Party, a més teníem aquests dos anys de parèntesi de la Covid. Jo crec que l'An Party d'enguany ha estat un èxit. No oblidis que a Lleida hi ha el segon hub tecnològic de Catalunya, hi ha en aquest mateix parc unes 2.000 persones treballant, i tal com s'ha desenvolupat i amb les ganes que veig que hi ha, jo crec que podem assegurar que tirarem endavant i creixerem. Doncs ara demanaré que entri l'equip campió del torneig de Valorant, que s'emporten 300 euros de premi, també un petit detallet, l'equip de Ucam Talkers, que han vingut des de molt lluny, així que un fort aplaudiment per ells, que ho han donat tot. I fiqueu-vos per aquí, que farem una foto general, més o menys. Doncs Ucam Talkers, campió de la primera LAN Party post-pandèmia, així que felicitats, i esperem que si hi ha altres edicions us pugueu passar, esperem que us ho hagueu trobat tot perfecte, i això, moltes felicitats i moltes gràcies per aquesta victòria. Doncs si voleu anar desfilant.
I ara la segona tinent d'alcalde també, la Jordina, que aparegui, que farà l'entrega del LOL. I també, doncs, comenta'ns una mica què t'ha semblat aquest LAN Party, com ho has vist, quines han sigut les impressions, si esperàveu que seria així, si coneixies abans una mica tot. Doncs, no, has d'aprovar. Doncs sí, a nivell de Lleida és tot un honor i som molt referents amb tot el tema d'e-games, per tant, que puguem recuperar la LAN Party i fer-ho el mes de maig a Lleida, en plena festa major també, doncs crec que és una aposta per la ciutat de manera molt, molt, molt àmplia i per tant molt contenta de que només amb 15 dies, com aquell que diu, d'organització, haguem pogut tenir gairebé 150 joves aquí al Parc Científic a la nostra ciutat, a Lleida. Doncs ara també demanaré al representant de l'equip de League of Legends, de Temporal Name, que han sigut els campions. Thibaut, vine per aquí i fes-li l'entrega de premi. Enhorabona, enhorabona. Una fotito. Moltes gràcies. Moltes gràcies per tot, enhorabona. I ara també demanaré al Cisco si pot passar per aquí com a organitzador principal i ja fer doncs la cloenda d'aquest LAN Party, d'aquest acte, i així us donarà unes paraules i ja despedirem, que estem molt i molt cansats. Bueno, no, només agrair a tothom que hagi vingut a la LAN Party i espero que tothom s'ho hagi passat bé. Nosaltres hem fet un gran esforç i hem treballat també com hem pogut, espero que ho hagueu disfrutat. Donar moltes gràcies a l'Ajuntament també per l'oportunitat, moltes gràcies als equips per participar i res més, agrair... Bueno, sí, l'any que ve més i millor, correcte. Doncs això està tot, moltes hores de streaming, molta LAN Party, molta gent que ha estat aquí jugant i amb nosaltres coneixent-nos. Ens veiem, esperem que l'any que ve, 2023, amb més LAN Party, amb més gent i amb més League of Legends, Valorant, Wild Rift i tots els videojocs que vulgueu fins un altre, i seguiu-nos sobretot també a Twitch, a les nostres lligues, que de dilluns a dijous les teniu, la de LOL i la de Valorant. Que vagi bé!